Bueno, bon dia a totes i a tots, i avui estem així per a presentar l'esdeveniment que tindrà lloc el proper dissabte dia 4 al poliesportiu Francisco Laporta en el pavelló Mutua de Levante, un esdeveniment que és un campionat d'Espanya de karate, ja no ho diré mal jo segur, perquè ho diré mal, jo de xicotet feia karate Kyokushinkai i aquest és karate Kyokushin Budoi, no? Igual, Kyokushinkai igual? Molt bé, doncs campionat d'Espanya de karate Kyokushinkai, que com he dit serà el proper dissabte dia 4 al pavelló Mutua de Levante. A nosaltres tenim així a Ángel Albado, que és del dojo Albado, molt bé, a Zeus Domenes del dojo Musashi, i també tenim que agrair a María Montes i José Ignacio Iborra del dojo Sodan i a José Luis Domenes també del dojo Musashi, que són els organitzadors d'aquest event, no? Que és que han aconseguit portar aquest campionat d'Espanya a la nostra ciutat, evidentment amb el recolzament per part de l'Ajuntament, com no pot ser d'una altra manera, i que sí que va portar a molts esportistes d'aquesta modalitat a la nostra ciutat i que també com a espectacle, no? Per a la gent que munta el dissabte a veure, no? El poder gaudir d'aquesta modalitat, que és una modalitat que jo crec que és molt atractiva, no? Per a l'espectador, perquè és molt visual, no? Jo crec que n'hi ha patades, n'hi ha molts gestos que a la gent que munta el poliesportiu segur que li agrada. Per la meva part, poc més, no? Agrair, com he dit, a aquests organitzadors per haver portat aquest event a la nostra ciutat, agrair segur als patrocinadors que tenen darrere, que com sempre ara després ens diran quins són, però que col·laboren i que fan possible aquests esdeveniments, i poc més. I passe a donar la paraula a Ángel Albado, que ens explicarà un poc més com anirà el campionat d'Espanya. Internacional que es diu Kyokushin Budokai, la central està en Lorca i nosaltres tenim afiliacions d'altres països de tot el món. Treballem més o menys a nivell mundial més que a nivell d'Espanya, ¿no? Entonces, este esdeveniment me van dir si podia organitzar, i jo vaig dir que pensava que era un bon acte deportiu per a la ciutat d'Alcoi, i gràcies a l'Ajuntament i a les empreses col·laboradores estem muntant, no? Dius que la nostra particularitat del nostre estil és que fem un caràcter un poquet més real. És un caràcter real, no és un caràcter simplement de marcar unes tècniques, sinó que nosaltres tenim una preparació més tipus atlètica, com antigament les esportistes que hi ha en Grècia, no? Que treballaven molt més real, i entonces, poquet a poquet, des de xiquets xicottius fins als més grans van adaptant-se a recibir els impactes, i entonces el que per una persona normal seria un impacte molt agressiu, per a nosaltres és una cosa molt normal perquè estem molt adaptats i molt acostumbrats, no? Com si fórem uns atletes, perquè realment som atletes i que hem preparat tota la vida per a arribar a aquest nivell de preparació física, no? Vendran més o menys unes 800 persones, 400, que faran tècniques que es diuen kates, que són una espècie d'atacs i defenses coordinats en moviments. I després també per la vesprà, això serà des de les 11 fins a les 2 farem aquest tipus d'espectacle, i per la vesprà farem l'espectacle del que és el combat, que les xiquets xicotets deixen en proteccions i en casco també de protecció, però els majors deixen sense ningun tipus de protecció, no? I com ja veureu, les coses són reals, però ja ho dic perquè és el nostre tipus de modalitat, perquè és una modalitat que segueix una línia que el que es diu en Japó és el budo, i el budo és aconseguirem viure la vida real, no sense ningun tipus de coses fictícies, no? Molt bé, si voleu alguna cosa més, jo penso que més o menys he dit el que n'hi ha ara, el que s'organitza un poc de tota l'organització de la gent que va a cuidar i a fer tot això va ser el senpai Zeus, i entonces li passem la paraula a ell que explique un poquito también. Buenos días. Ante nada, agradecer al Ayuntamiento de Alcoy y al Centro de Deportes la colaboración que nos están haciendo para este campeonato, y, como no, a los voluntarios del Centro de Deportes de Alcoy y la 30 Charlie Alfa, que nos están aportando una gran ayuda. De primer lugar, comentar
y recalcar que el campeonato es solidario. El precio de la entrada será comida destinado a Cruz Roja, que vendrán a recogerlo. El tema del campeonato, viene una cantidad grande de personas, aparte de espectadores, de toda la zona de España, entre ellos de la zona de Madrid, Andalucía, Murcia, Extremadura, Galicia, aparte de otros puntos más de España. Cómo no comentar el tema de lo que está diciendo el SIAN Ángel Ramón Albado, que son una grande cantidad de competidores, son en total sobre 800 aproximadamente, a falta de concretar algunos gimnasios, dojos más y federaciones. A día de hoy aproximadamente 800 personas inscritas. Simplemente comentaros eso y comentar el tema de la comida y del kilo de comida, es muy importante, ya que es un campeonato solidario dedicado a la ayuda también a personas, gracias al Centro de Deportes que se puso en contacto con Cruz Roja. Y por mí poco más que comentar, nada más. ¿Alguna pregunta? Recordar a la gente lo que puede hacer, ¿no?, para solidarizarse, me parece. Efectivamente. Importante. Es muy importante, ya que, bueno, por desgracia la crisis está fastidiando mucho en el tema de las personas, hay personas sin ayudas y gracias a la Cruz Roja están teniendo muchas ayudas y, como no, facilitarles la labor, la pequeña granito de arena que podamos poner con 1 kilo de comida a la entrada. Que la entrada serà gratuïta, el que passa és que digueren que per a poder accedir, evidentment el que n'hi ha que fer és portar simplement algun quilo de menjar, d'arròs, de pasta, de llegums, que el que farà serà donar-se després a Creu Roja i que serà la que després repartirà a les persones que més ho necessiten. Pensem, jo crec que és un encert, no? Perquè el tema de cobrar a voltes una entrada queda molt diluïda, no? El tindre que portar algo que després pot repercutir en els demés, jo crec que és important. I això, jo simplement deixar clar els horaris, no? Que a les 11 comença el que és el tema de les cates, sí, i que durarà fins les 2 més o menys, fins les 2 aproximadament, i després a les 4 que serà la part, no que l'altra no sigui més atractiva, però sí més, diguem, més espectacular, que és la dels comites, la de tipus combat, que ja tindrà lloc des de les 4 fins a les 8, 8 i mitja, les 8 i mitja, que serà la finalització del campionat. I per la nostra part, des del govern municipal, destacar això, que aquest tipus d'esdeveniments, que sobretot el que fan és portar i atraure gent a la nostra ciutat, gent que tindrà que consumir, que tindrà que menjar, que tindrà que estar així, i això ens porta a enriquir la nostra ciutat, que és important. A banda de la part deportiva, també tenim altres parts, com la part solidària, com la part turística, que també és important.